la població cada vegada és més gran, les persones grans són fràgils, són dependents, tenen patiment i és un volum cada vegada més important i realment sí que hem de donar resposta a aquestes necessitats. És un canvi de paradigma claríssim que la pandèmia ha accentuat i ha accelerat amb tot el debat i amb la situació crítica que s'ha generat amb les persones grans, amb les residències. I això, en el nostre cas, és una oportunitat. Per què? Perquè a la nostra comarca tenim agents molt potents de diferents àmbits que estan treballant perquè totes aquestes millores siguin possibles. De fet, ja s'han fet avenços. Bé, des del Consorci estem intentant donar forma a algunes unitats que d'alguna manera ja els estem fent pivotar sobre quatre eixos. Aquests eixos són el primer, el treball en xarxa, és bàsic i sobretot en aquest àmbit de la persona gran. L'altre és la prevenció, posant èmfasis en la prevenció, el mateix èmfasis que li posem amb el tenir cura o amb el curar. L'altre és l'hospital at home, és a dir, el consorci està decidit a, si fa falta, i amb totes aquestes estructures, poder portar l'hospitalització a domicili, l'hospital a domicili. I l'últim seria el tema de les TICs. No podem pensar de crear unitats sense tenir en compte aquestes eines que avui dia ens ajuden en molts, molts, molts aspectes. És imprescindible el paper del Consorci Sanitari Penedès-Garraf en aquest model transformador del Garraf com a comarca cuidadora i saludable. El Consorci Sanitari sap que això és possible i vol també que sigui possible, per tant, poder anar de la mà és un avantatge que hem de ser capaços de capitalitzar en aquest moment estratègic i de futur per a la nostra comarca. En el PEC, per exemple, les aportacions que podem fer, doncs què veiem a urgències que està passant quan venen els malalts de les residències? Com els veiem patir en alguns moments? Què els hi aportem? Què podem fer per aportar el mateix i evitar-los patiments innecessaris? Aquest és l'objectiu del PEC. Tothom serà benvingut en aquest projecte de comarca cuidadora i saludable, per tant, només cal que tothom que ho vulgui, encara que potser només sigui per opinar, truqui a la porta i comenci a formar part d'aquest nou escenari a la nostra comarca. Nosaltres, des del punt de vista de la nostra experiència i la nostra mirada des d'un hospital i des dels professionals de la salut, hem de portar el que veiem. I és molt bo que entre diferents actors puguem arribar a unes conclusions i a unes realitats.